Hola a tots i a totes, com esteu? Espero que molt bé. Parlarem avui de la derivació. Sabem que la llengua no és un sistema limitat ni estàtic, ben al contrari, es caracteritza per una constant mobilitat. Contínuament apareixen noves paraules per la necessitat d'expressar tots els conceptes que demana l'ús lingüístic. Totes les llengües tenen procediments diferents per a formar paraules noves sense haver de recórrer a la incorporació de paraules procedents d'altres llengües. Els més importants són la derivació, la composició i l'habilitació. Avui tractarem la derivació, que és el procés més productiu per a crear lèxic nou. La derivació és el procediment morfològic de creació lèxica que ens permet l'obtenció de paraules noves a partir de les que ja teníem. Les paraules noves que ens proporciona la derivació s'anomenen derivats i els elements afegits als lexemes són els afixos. Segons el lloc d'aparició respecte del lexema, els afixos es classifiquen en prefixos. Prefix és un morfema que va davant del lexema. Per exemple, en la paraula descalç, calç és el lexema i des el prefix. Els sufixos són morfemes que van darrere del lexema. Per exemple, en la paraula calçar, calç és el lexema i el sufix és ar. En tercer lloc, els infixos, que són morfemes que van col·locats entre el lexema i el sufix. Per exemple, en la paraula calçotet, calç seria el lexema, ot és un infix i et és el sufix. Podem trobar derivació per sufixació. És una manera de formar un derivat afegint i una terminació, sufix, al mot base, que és el lexema. Els sufixos poden canviar la categoria lèxica del mot original. Per exemple, tenim un nom i dona per sufixació un altre nom. És el cas de forn, que és el mot primitiu, afegim el sufix er i tenim el mot derivat, que també és un nom, forner. Pot ser que un nom doni lloc a un adjectiu. Per exemple, tenim com a mot primitiu calor, afegim el sufix os i obtenim un derivat que és calorós, que és un adjectiu. O tenim un adjectiu com feliç, afegim un sufix ment i obtenim un adverbi, feliçment. Un nom com telèfon també pot donar, a afegir un sufix com ar, un derivat verb, que seria la paraula telefonar. I un altre cas és tindre un adjectiu com fèrtil, afegim el sufix itzar i tenim el verb derivat fertilitzar. També tenim sufixos augmentatius, com per exemple amb el nom nas podem afegir el sufix ot i tenim nasot. O el nom ma, afegim el sufix ota i tenim manota, que són augmentatius. També podem afegir sufixos diminutius. A l'adjectiu bonic podem afegir el sufix et i tindrem boniquet, o el sufix eta i tindrem el derivat boniqueta. Els gentilicis són noms que designen els habitants o els naturals d'un lloc determinat i el procediment per a formar-los consisteix únicament a unir un sufix al lexema nominal. L'aplicació d'aquest sufix no obeeix cap norma determinada. Exemples de gentilicis són amb els sufixos er, era, per exemple, al d'ayer, al d'aiera, o amb els sufixos a, ana, valencià, valenciana.
Entre molts altres sentits, els sufixos indiquen la idea de procedència, com és el cas dels gentilicis, per exemple, alacantí, d'ofici, llibreter, de disminució, gotet, de col·lectivitat, plomatge, d'augment, manassa, de magnitud, grandària, de propensió, malaltís, de possibilitat recuperable, de lloc, menjador, d'ordre, 22è, abstracció, bondat, etc. Els derivats postverbals són mots derivats de verbs de la primera conjugació en què es perd el sufix. Generalment es queden reduïts a lexema verbal nu o bé augmentat amb una A o una E. És el cas de adobar, que deriva en el mot adob, o comptar, que deriva en el mot compte. Derivació per prefixació. La derivació per prefixació suposa afegir al lexema un prefix. És el cas de els prefixos a, an, que signifiquen privació o negació, i els exemples són anàrquic, apolític. O el prefix anti, que significa contra, i tindrem antiràbica, antisocial, com exemples de mots amb aquest prefix. Un altre prefix, semi, que significa meitat, i els exemples que trobem, semiautomàtic, semiconductor. O el prefix tele, que significa lluny, i els exemples que podem donar amb aquest prefix són les paraules telenotícies, telefonar. Tenim també uns derivats que s'anomenen derivats parasintètics. La parasíntesi no és un recurs nou, sinó la utilització simultània de la derivació per prefixació i per sufixació. Tenim el mot descarada, el prefix seria des, el lexema cara i el sufix da. Hi ha alguns verbs formats per parasíntesi. Els verbs formats a partir de substantius tenen el sentit bàsic de posar en acció, fer efectiu, agafar, el que expressa el mot primitiu, com per exemple arraconar, apassionar-se, enrajolar, esmicolar, etc. Els formats sobre adjectius signifiquen fer tornar una cosa en allò que expressa el mot primitiu o tindre-hi tendència, com ara afluixar, acovardir, enrarir-se, etc. Els verbs derivats parasintètics que resulten són de la primera o de la tercera conjugacions. Els prefixos usats en la parasíntesi es deriven de les preposicions llatines a, en, ex, trans, des, etc. Els exemples són ajornar, acovardir, engreixar, emmurallar, transportar. Hem de destacar unes remarques i diferències amb el castellà. Hi ha verbs que discrepen del castellà pel prefix, pel sufix o per la conjugació a què pertanyen. No porten cap prefix i en castellà estan conjugats amb prefix. Per exemple, el verb botonar en valencià, abotonar en castellà. Condicionar en valencià, acondicionar en castellà. Turmentar en valencià, atormentar en castellà. Moblar en valencià, amueblar en castellà. Tenen prefix o sufix diferent del castellà els verbs següents: abaratir, no abaratar, acovardir, no acovardar, atemorir, no atemorizar, assaborir, no saborear, ennuvolar-se, no nublar-se. Tenen doble forma, però significat idèntic els verbs següents: emmurallar i murallar.
pedalar i pedalejar, entre d'altres. Verbs amb lexema idèntic, amb prefix o sufix diferents i sentit diferent, com el cas de baixar i abaixar. Baixar és anar, traslladar o portar de dalt a baix. Per exemple, Joan baixa el fem al contenidor. I el verb abaixar vol dir rebaixar, fer descendir a un nivell més baix o dirigir cap avall. Per exemple, abaixa el foc perquè l'arròs acaba de coure i no es crema. I fins ací el tutorial d'avui. Moltes gràcies i cuideu-vos.